Oi, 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 oi! Ajuda'm, Tweety! Cachoco! Ai, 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 oi! Quin mareig! He fet més voltes que el trenet del Parc de Misericòrdia. Que què feia? Doncs la culpa ha sigut d'aquesta baldufa. Funciona al revés. L'he tirat i s'ha quedat quieta. I el que ha girat he estat jo. Bé, ben mirat, sí que fa gràcia. Jocs per l'hora del pati! Els millors jocs per l'hora del pati a la botiga del Peret! La vida té de sorpreses, sorpreses té de la vida. Fito, que no es pot cantar fins que no arribi l'hora del pati. No sé què t'empatolles, Peret. El Tweety m'ha explicat que aquests dies els nens de Reus, a les escoles, estan fent activitats sobre l'hora del pati. Tweety, com es deia aquella? Exacte! Vine al meu pati. I què més? I tinc gana, eh? Tinc gana. Quina és aquesta activitat? Tu la coneixes, Fito? Que ets tu que tens gana! Ara et posaré alguna cosa per menjar. Em sembla que ara ja ho entenc, Peret. Com a les escoles de Reus, els nens fan activitats a l'hora del pati, tu el que vols fer és a la botiga també a l'hora del pati, oi que sí? Exacte, correcte! Així que si vols alguna cosa, ràpid, que deu estar a punt de tocar el timbre del pati. Tot i que, pel que vols normalment, segur que en sobra temps. Doncs, ara que ho dius, avui justament necessito bastantes coses. I és que estic pensant en organitzar una festa. Mira, m'he fet una llista i tot. Vaja, avui sí que vol comprar. Ah, vinga, digues, tampoc sembla una llista tan llarga. Home, Peret, espera't, que l'he de desplegar. Tweety, avui ens farem rics. Doncs digues, llegeix la llista, que se'ns ha girat feina. A veure, aviam per on comencem. Ah, sí, necessito un... Què és aquest soroll? És el timbre de l'hora del pati. Ah, vale. Aviam, a veure per on anàvem. No! Ara és l'hora del pati. Fins que no s'acabi, no puc ni treballar ni vendre. Però, si no pots vendre res, Peret, llavors què fem? Jugar! Peret, a que no m'atrapes! Corres massa! Això segur que és fer trampes! No hauríem d'haver tret les avellanes de dins els sacs abans de saltar? No! Que així de pas els hi trenques la closca! Ah! Vinga, ja! Op, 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 op! Fred, fred! Doncs jo trobo que encara estan calents. I boníssim! Segur que hem de seguir jugant, Peret. La pares. Fins que soni el timbre que indica que s'ha acabat l'hora del pati. La pares tu. Jo no puc més, jo estic molt cansat. La pares. No, la pares tu. No, la pares tu. Ja està! Ja podem seguir. Saps què? Què? Lo de la llista, deixem-ho estar. La festa ja la faré un altre dia. Vinga, adéu, Peret. És un exagerat.
Jo no estic pas tan cansat. Ai, ara no recordo què havia de fer. Ah, sí! Desmaiar-me! Veig i veig i veig i veig i veig. El que jo veig és color verd. Digue'm el que és, amic Peret. Digue'm el que és, amic Peret. Digue'm el que és, amic Peret. Tuiti, com es deia aquella?